porto un vídeo molt especial. Avui estem amb l'Agustí Torres. Ell té 82 anys i es defensa prou bé al pitch and putt. Potser perquè ha estat esportista tota la vida. De fet, és exjugador del Futbol Club Barcelona, va inaugurar el Camp Nou i també va inaugurar el Mas Gorumbau ara fa 18 anys. Doncs bé, avui farà de professor a 3 amics que provaran per primera vegada el pitch and putt. Ells no han tocat mai un pal i us haig de dir que en algun moment avui he patit per la seva integritat. Cuidado, cuidado. Per sort, no hem hagut de mobilitzar cap ambulància. Us els presento. Ell és l'Àngel Riera. No ha tocat mai un pal, però ja sembla un golfista professional. L'Albert Terri Cabres. Aconseguirà aprendre la mecànica del swing? L'Agustí Torres. A ell ja el coneixeu. Avui serà el mestre de cerimònies. L'Àneu avui no jugarà amb nosaltres, però podeu venir-la a veure a la recepció del Mas Gorumbau. I per acabar, en Pere Ferrés, el teu xispes de confiança. Era un deute que teníem amb aquests amics. Ells no han jugat mai a golf i volem fer una mica de partida del Gorumbau, que és el millor camp de pitch and putt de Catalunya. I moltes gràcies al club i la nena. Gràcies a vosaltres per venir, a més fa un matí ben maco, o sigui que us ho passareu bé. Tu mateix, com si fossis a casa, ja ho saps. Si necessiteu res ja ho mireu. Perfecte. Doncs anem al camp de pràctiques on l'Agustí els intentarà ensenyar a tirar. Un pas molt important abans de sortir a jugar al camp. Canvi de terra. Aquí. Veus? Una mà així, va. El cap o la bola? El cap quieta la bola. El cap quieta la bola. Quieta la bola. Hòstia, aquella ja va al riu. No t'hi guanyaràs massa. No l'he tocada, Ara jo. A mi no m'he fet. Jo em sembla que faig anar l'escombra. Ha marxat cap a l'esquerra, aquesta. Vil El peu esquerre, quiet. Oh, no, per força, Tornem-hi, que ara ja m'agafava l'aire. Acaben d'arribar i ja s'han enganxat al pitch and putt. Després de tirar unes quantes boles, vam anar cap al putting green amb el professor Agustí per aprendre a fer rodar la bola sobre el green. veus? Primer. He calculat, ho deia amb el metro. Que cony? Mira-la. Veus aquí al mig? Per aquí. Sí, aquí al mig. Sense picar-la, només acompanyar-la. Molt bé! Ui, m'he passat. Bueno, però veus, és això. És això, És això, Ho has vist? El primer entredintre és un verdi. Representa. I 3, per què? Hòstia! El 3 vol dir par. Allà. Quan tu surts del... Tires. Mata aquesta ha sigut bona. Però bé. Ara no picar molt fort, no? Passa la pista. No, ja cau bé. Veus, ara ja Hauries seria... d'acabar. El terra té més tort. Oh, però és aquí la gràcia. Ara l'has d'acabar, Agustí. Vale. Va. Hòstia! Això seria un par. Això ho tallen amb aquell allò que hem vist? Sí. És això ho Sí. tallen? Això és prefabricat. No, què collons? Herbes, tu. És herba? Sí. Sí, herba. Coi, com no els hi surt herba dolenta aquí? Oh, collons, ho han de treballar-ho. Què et pensaves? Collons, jo allà a casa hauré de fer una cosa així. Això t'ha agarrat, És que quina herba tan tupida. Passo de fort, hosti. Tira amb el peu. Sap bé? Hosti! Ha tocat el pal i ha sortit, això què és? Això és un verdi. Ara toca separar el gra de la palla.
Abans de començar, en Pere i l'Albert repassen el cartell amb les bones pràctiques del pitch and putt. Amb pals? Un joc de pals per cada jugador. Vale, nosaltres només portàvem un joc de pals per tots els jugadors. Perdó. El model aquest arbre, podria dir. Que no hi ha dins l'aire. Té, perquè no allargaran gaire. Podem un 8 o un 9, poder els anem millor. Ja sóc a dintre. Passes i tot. Bueno, no he passat. Vertical amunt, Passa el vertical amunt. El pal, perquè no se te'n vagi l'aire. Uita, a dalt l'arbre. Hòstia. No, està bé. Estaria bé. Aquí no aquí dalt, No l'he fotut a la dreta, Gires del vertical. Vertical al pal a dalt. No, l'has de portar cap aquí. No vulguis pas afusellar, si no arribes és igual. Cap a la bola. I per sota, no la piques per sota. Vale. No hi ha allò de posar... No, aquí has de tirar des d'aquí. Molt bé. Vale, veus, ara és el segon cop. Walk it in. És que si l'enganxes la bola, bé. No, els braços estirats. Igual pel cul. Hòstia, Albert. A l'altra banda. Bueno, ja anem arribant. S'ha enganxat allà. Dos. Ja estem empatats tu i jo. Que no es mou. Ara sí. Ara molt bé. Quants tiros has fet? 4. Has fet el tercer. El tercer, sí. Molt bé. Vaig al cabell, tio. Vaig-te'l. El millor. Això ho he fet tota la vida. Ho passo pipa, tu. Almenys riem molt. Ara jo tiro el tercer. És el segon, el teu. Ah, sí? Curta. No l'has de patejar, Ara patejar, amb aquest no, amb aquest no. Amb aquest. Va molt bé. Quants tiros? Tiro el tercer. Molt entrat. Molt bé. Fa pujada aquí. Quants tiros té? Hòstia, noi. Acabat. 6. No, 4. Està bé. Jo 4. Ja porto 8. Jo 4. Ara 9. No. 6. Aleshores vam anar cap al forat 15, però bé, no va durar gaire estona. Més al mig. Eso és. Oh, Això és el que m'ha fet a mi. No, fiquem per dalt. Escata. Vaig a veure què fa. Em fa trampa. Fa trampa. Un altre anar. Vaig al mig. No. Què va? Torna a tirar, no s'hi val. No m'ha agradat aquesta. Oh, una mica por. No, Déu que el va parir. ara ja penalitzes. Això, quan arribo aquí, El braç, has de fer moure el braç. És que has de fer moure tot el braç. ja el faig moure. Igual. Igual que tira el mariscal llaures. No, mira tu, fas pràctica, no, que estava fent pràctica. T'explica que piu deixar. Hòstia. Molt bé. Com ho has fet? No ho sé, tocava. Se'n va de la tirema. Sí, senyor. Agustí! Ara! Sí, senyor, bon tiro. Sí? Sí.
Ai, agafaria l'aire jo, ja amb això, ja ho veig. I mira que agafen el pal del revés. Ja els hem explicat com s'ha d'agafar, però... Bé, llavors venia un grup de torneig i els vam deixar passar. A l'Albert li van sorgir alguns dubtes del pitch empat i vam estar parlant una estona. Sí, És un món, això, és un sí, altre... sí, el pas maco, Sí? I com plini, això? Un altre A quina hora obres, això, al dematí? I tu, si ets soci i vens aquí a jugar, tu pots venir a les 9 del dematí A l'hora que vulguis. i fins als 8 del vespre. Cansa? Sí. Sí, home. Sí. Sí, i tant. Quants quilòmetres es caminen? Has de comptar uns 4 quilòmetres i pic. Doncs oita. Vull dir, no I s'aixequen per i gaire, és els un- pals, no? No, home, si ja en saps una mica, ja no el saps malbé. Sembla que us sortim malament, perquè venen tots per darrere, ara. Eren tots, No, eh? que Quatre. ja venen tots per darrere. Així que res, fora, venia tot el torneig per darrere. Nosaltres vam anar cap al forat 18 per fer la sortida, tot i que crec que per l'Àngel i l'Albert va ser una mala idea. Deixa-la, és igual. No val la pena. Hosti, cuidao. És molt ben parit, eh? Quan s'apaga això de mensualitat? Què dius? No m'ho diguis, no, és igual. Això cansa. Haurien de tenir bancs aquí també per seure. Ja n'hi ha algun, eh? N'hi ha algun... Sí. De reposar mentre els altres tiren. Ara. Això són Mercedes, Sí, això? Per què tirem això? A partir d'aquest punt tot semblava un pati de col·legi. Tothom tirava a la vegada, quan un estava aquí sortia una bola per allà... Ja no hi havia paciència per esperar el pal adequat i... bé. Ja ho veieu, un xafarranxo. Anem a veure com va anar la resta de la jornada a cada un dels jugadors. L'Àngel va tenir problemes en alguns moments. Ara sí! Ara sí! Però va ser el que va fer les millors sortides. Ara sí. Ara les hi carda, Està recte, almeno. Oi, a dintre. A dintre. El pat va ser el que més li va costar. Però bé, això ho hem fallat tots. No sé per què, crec que el tornaré a veure pel camp. L'Albert va tenir alguns problemets amb els tirs de sortida. I els aprots tampoc van ser el seu millor tir, però, amb el pat li va pillar el ritme. I al final deixa-la anar, Ell no tinc clar que repeteixi. Ho trobo molt calmat. Falta... T'agrada més el padre, Sí, hi ha més mala. En Pere no va jugar com un professional, però té molta xispa. No es pot catejar amb el pa. S'ha de catejar amb el pa. Massa fort! Ja puc, no hi ha manera. La mare que em va per... Estic ben cansat ja, Molt bé. No, fot, I al final ens va deixar algun cop increïble. Molt bé. Molt bé. El dia de l'Agustí va estar ple d'alts i baixos. Merda. Va destacar per salvar bogies increïbles. Des de prendre pels... Bon tiro, és un... Déu-n'hi-do. Hosti. Fas lo difícil, esteu fent tots lo difícil. Ara, collons. Sí, jo també vaig jugar. Vaig fer 3 o 4 forats i no vaig jugar malament. L'Agustí em va deixar el seu pat i, va prou bé. Una llàstima no haver gravat el tir de sortida del forat 9 perquè 3 verdis seguits no es fan cada dia. No sóc en Jaume Vidal. Agustí. Portem la bandera o no? Collonut.
En Pere està molt content, però també molt cansat. No sé si la idea d'anar a donar un vol per tots els forats del camp li farà molta gràcia. Hòstia, ens faràs voltar tots els forats amb aquesta sol que cau. Quina calor! I l'altre és aquí d'aquests arbres. El tiro normal és des d'aquí. I hem de venir aquí, per identificació, d'aquí cap allà. Tirem des d'aquí. Què no ho hem fet? 98 metres. Aquí sí que hi ha arbres. Ara, cada d'això d'aquest, està ben tirat, Aquests grills no els trobes enlloc. Aquí la bola corre, aquí si un sap jugar la bola li corre bé. I aquí no jugues bé, és que ets un patata. És la primera vegada que he fet una sortida així en un camp d'aquests i m'ha encantat. M'ha agradat molt, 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 molt. I la companyia ja ho has vist, molt bona. El que falta és molta pràctica. Clar, és un joc complicat al principi. Al principi dius, hosti, li fots la pilota i pots cap un cantó cap a l'altre menys on t'ha d'anar. Però l'experiència bona. Jo penso que d'aquí 5 vegades més que venim ja guanyarem a l'Agustita. Es pot començar a preparar. Agustí calça. Avui ens ha ensenyat una cosa que no havíem fet mai i sort que no ens sent ara, però hem estat molt contents, ens ha passat una jornada molt bona i esperem tornar-hi un altre dia. Segur que sí. Potser sí. Jo soc més d'algú... Més, Sí, jo penso que això no ho he provat mai, Potser m'agradarà provar. Sí. Però dius, hòstia, algú... Què fas? No faig res. Espera. Sèrio? Para. Cap al banc. Aquest t'ha tocat els collons. Aquest l'altracista ha fet un pont. No, sí, aquest és el que tira l'Andreu. Que no? És aquest, Que amb aquest tira l'Andreu. Depèn. L'Albert ara veurem què faria. Tu deixa'm aquell de la P. No, No, això és de cap P. Aquest ja no queda, sa pal. De la P, és el que tira l'Andreu sempre. Fa com tu, No s'ha vist res, això no sortirà. No en fotrem ni pels gastos, Ara li cardo la terra com l'Andreu. Ara. És difícil, És un xou, això. com fan els professionals. Exacte. A poc, de brasa. Però veus, a dintre, no piquis. No, la piques. No! Que li cauen ja els pantalons. Vas aixecar per sota. No sé si està per sota, però feina estic a tocar-la. Que tan fort. Calla, collons. Que la carregaràs allà al pot de sortida. Joder, tan fort i ara tiro tan fluix. Ara tiro tan fort. Tan esbeneit. De què et dediques tu? Això de youtuber? Ja m'agradaria, Albert, malauradament, de moment no és possible. Depèn de que la gent es subscrigui molt i li agradin molt els meus vídeos. Subscriu-te. Molt bé. Molt pas mateix. Ens hem de fer socis, dependrà. De fet, no li falta raó a en Pere. Si et fas soci pots venir molt més sovint, pagant molt menys que si no fossis soci, per tant, pots aprendre més ràpid. Sempre i quan facis una classe amb el professor, perquè si no estaràs 3 anys sense tocar una bola. Com un servidor. Bé, espero que t'hagi agradat el vídeo. Si t'ha agradat, deixa un like, un comentari, subscriu-te i vine a provar el pitch empat. El primer dia és complicat, però és guapíssim. T'ho recomano.